Oli, oli! Benvinguts al meu canal. Jo sóc Àurea i en el vídeo d'avui us faré una review del raspall Nexa. Us deixo amb el vídeo. Dir-vos que el raspall el vaig comprar a finals d'abril pel meu aniversari. Us deixaré l'enllaç al vídeo dels regals que em vaig fer. I l'he estat utilitzant més o menys a diari, matí i nit. Així que, bueno, us explicaré una miqueta. Jo el guardo tal qual ve, amb la base de plàstic, i a dintre hi va el raspall. Això ho tinc posat en el quarto de bany i tinc una petita estanteria per guardar els productes de diari, per dir-ho d'alguna manera, així que això ho tinc allà sobreposat. I els raspalls els guardo en aquesta mena de necessaire de malla, que venia també amb el raspall, i això ho tinc penjat a dintre de la banyera. I tinc un petit estenedor per estendre petites coses, i això ho tinc allà així estès. I així, entre ús i ús, els raspalls em queden secs i els tinc tots junts i no els perdo. Perquè si els deixés repartits per casa o els posés en algun lloc, els perdria. M'oblidaria d'on els he guardat. Així que, a veure, us explico una miqueta. Com ja vaig dir en el seu moment, el raspall va amb piles. Jo vaig posar les piles que venien a dintre del pack, dintre de la capsa, doncs quan va arribar, això a finals d'abril. Estem a primers d'agost, maig, juny, juliol. Han passat més de 3 mesos d'utilitzar el raspall matí i nit i les piles encara són les mateixes. Ara estic dient això i aquest any s'acabaran, no? Però no, la veritat és que les piles són les mateixes i no he trobat que hagi baixat en cap moment la intensitat, així que suposo que encara li deu quedar bastanta pila. Quan me'l vaig comprar vaig llegir els comentaris que la gent havia deixat a la web i hi havia qui deia que en un dia se li havia acabat la pila. Jo ja dic, porto 3 mesos i no he notat ni que disminuís la potència. A vegades quan s'estan acabant les piles que baixen, jo no ho he notat en cap moment, així que en aquest sentit, molt bé. Si haig de trobar un inconvenient el que és a l'aparell en si, és que no es pot mullar. Llavors, si l'utilitzem a la dutxa hem d'anar molt de cuidado perquè sí que tolera els esquitxos, però no l'aigua directa. Per tant, doncs hem de tenir condícia de que mentre ens estem dutxant i no l'estem fent servir, deixar-lo fora de la banyera o de la dutxa. A part d'això, jo sí que l'he utilitzat mentre m'estava dutxant, moltes vegades. Si em dutxo al matí, doncs ja aprofito, em rento la cara i ja ho tinc fet. O si em dutxo a la nit, em desmaquillo, si m'he de desmaquillar, i ja em rento la cara. I és un pas que m'estalvio de fer després a fora. Però sempre tenint això, la condícia de guardar-lo, mentre no l'estem utilitzant, fora. I amb les mans humides, quan t'estàs dutxant, activar això, fer aquest moviment d'aquí, costa bastant. Si tens les mans humides, no sempre és ràpid de fer. Rellisca, tot ell rellisca una mica. I l'haig d'acabar fent clavant-hi la ungla i amb la ungla puc fer el moviment. Que això potser si fos una mica més rugós, que és tan suau, si fos una mica més rugós potser no costaria tant. Però a part d'això, el que és l'aparell, la veritat és que m'està agradant molt. En quant als raspalls, n'hi ha dos que no us puc dir res, que són aquest per aplicar cremes i el de massatge. El d'aplicar cremes no l'he utilitzat, més que en el seu moment per provar si era molt dur o molt tou o què, però no m'he aplicat cap crema. No sé quina crema aplicar-me amb això, la veritat. No li trobo ús en el meu cas. Igual que aquest, el de massatges, l'he utilitzat doncs el mateix, en el seu moment quan el vaig comprar per provar què tal era. I més aviat em va desagradar. Així que tampoc tinc una opinió molt formada sobre ell perquè no l'he utilitzat, la veritat, no l'he utilitzat. El raspall de microdermabrasió. Jo tinc la pell més aviat sensible. I això em fa mal. L'he utilitzat comptades vegades, com veieu és molt dur, i l'he utilitzat comptades vegades perquè realment em fa mal, m'irrita, deixa la cara vermella
hipersensible, és que després inclús em costa posar-me la crema perquè em fa mal la cara, em fa mal la pell. Així que aquest no sé què tal va, en realitat en una altra persona no sé si li aniria bé. Una persona amb la pell més dura, no tan sensible, potser li va bé, però a mi és que no el puc utilitzar. L'he utilitzat crec que 2 vegades. Una un dels primers dies i l'altra fa potser un mes o 15 dies que vaig pensar, ai, no l'has tornat a utilitzar? Prova'l! I em vaig recordar per què no l'havia tornat a utilitzar. Se'm tornarà a oblidar i m'estaré d'aquí 2 o 3 mesos, el tornaré a utilitzar i pensaré, ara recordo per què no ho he fet. Però per mi és massa dur. El raspall per pells normals. Com acabo de dir, jo tinc la pell sensible. Així que aquest sí que el puc utilitzar i l'utilitzo de nit. L'utilitzo de nit perquè, tot i que no m'irrita com aquest, em deixa la cara vermella. Llavors, al matí prefereixo no utilitzar-lo, prefereixo que no m'irriti la pell. No me l'irrita, simplement me la deixa vermelleta. Em queda, bueno, jo és que només tocar-la em queda vermella, així que amb aquest em queda vermella, sense arribar a ser irritació, sense arribar a fer-me mal, ni a picar-me, ni a coure'm, ni res. Només la deixa una mica vermelleta d'haver netejat la cara. Així que l'utilitzo només a les nits. Perquè si em queda la cara vermella doncs tampoc m'importa gaire. Al matí sí, que si haig de sortir després al carrer o si em vaig a maquillar, si tinc la cara vermella doncs no m'acabo de sentir a gust, no sé. L'utilitzo molt a les nits i la veritat és que m'agrada molt. Com veieu també és bastant dur, però sense ser com aquest. O sigui, com veieu, aquest s'aixafa i aquest la feinada que tinc perquè s'aixafi. I per últim, el raspall de pells sensibles. Aquest sí que és el meu. Vull dir, aquest és el que utilitzo tots els matins i la veritat és que m'agrada moltíssim. Ara, no sé, si té un aspecte estrany és que encara està humit. Fa una estona que l'he utilitzat i encara no s'ha secat del tot. Aquest m'agrada molt, no m'irrita, no em deixa la cara vermella. Puc passar-lo i no em fa mal, diguem-ho així. M'agrada molt, m'està agradant moltíssim. La veritat és que molt contenta amb aquest. Amb aquest i amb aquest, amb els dos, amb el de pell sensible i el de pell normal, la veritat és que el de pell normal, no sé si ho apreciarà la càmera, però és que inclús sembla que ja comenci a estar espatxorrat. Si el comparem amb aquest, que es veuen perfectament les rodones dels que fan els pèls, i aquest, que hi ha trossos que no, d'utilitzar-lo, és que l'utilitzo a diari. Però és que la veritat és que m'està agradant molt, molt, molt. En general estic molt contenta de la compra. O sigui, m'ha agradat el raspall en general. Jo el que faig tant al matí com a la nit, quan em rento la cara, és que humitejo una mica el raspall, amb una miqueta d'aigua sota de l'aixeta, i poso el gel que estigui utilitzant en aquell moment. Als matins estic utilitzant, ja us vaig ensenyar la rutina facial de matí, una pastilla de sabó de Lisdin, i a la tarda, a la nit, se m'ha acabat el que estava utilitzant que no m'agradava. Estic ara fent invents a veure per acabar productes, però bueno, el que faig és que el poso el producte, poso una mica del gel o del sabó que estic utilitzant en el raspall i passo per tota la cara una miqueta, un minut o 2, no sé, depèn de com em piqui també i del temps que tingui, i després m'esbandeixo bé la cara amb aigua, com faria amb qualsevol altre sabó, o com faig sempre que em rento la cara, de fet. Després m'esbandeixo força amb aigua i m'agrada molt com em queda. Diuen que aquest raspall ajuda a disminuir els poros dilatats, que ajuda a fer-los més petits. Jo en aquest sentit no he notat massa diferència. Segueixo tenint els poros tot aquí, els pòmuls. Tinc els poros molt dilatats i tot el que és el nas i la barbeta tinc bastants punts negres. Sí que potser no se m'han dilatat tant com altres estius, ni tinc tants punts negres, sobretot al nas, com havia arribat a tenir,
però sí, en general, o sigui, no he notat una gran diferència. Sí que noto que em sento la pell més neta i la veritat és que super suau. Això sí que és espectacular. O sigui, la toques i es nota molt suau. I les granissades que havia arribat a tenir, brots d'acné així espontanis que m'havien sortit, sobretot pel front i així, i molts grans també per aquí al final dels pòmuls i la mandíbula, i la veritat és que amb prou feines me'n surten. Surten alguns granets molt puntuals, però en general no m'estan sortint les granissades que em sortien. No sé si té a veure amb l'ús del raspall o és que simplement doncs, ara mateix la meva pell no té intenció de tenir brots d'acné. És difícil de dir, o perquè ara ja quan veig que comença o que pot aparèixer un brot d'acné, ja utilitzo el Grease Lining, que ja us vaig fer una review d'ell, d'aquest producte, així que no sé. Però la veritat, molt contenta. Bé, i fins aquí el vídeo d'avui. Espero que us hagi agradat. Si és així, doneu-li m'agrada, subscriviu-vos al botó vermell que hi ha aquí baix i deixeu-me a baix a comentaris si també utilitzeu algun tipus de raspall per la neteja facial, quin és, i si és aquest raspall Nexa igual que jo, què us està semblant o què us ha semblat. Ja us dic, jo la veritat estic molt contenta. Jo us deixo i fins al pròxim vídeo. Adeu!